Hola, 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 mallorquinistes, molt bones tardes i benvinguts a la ciutat esportiva Antoni Asensio per viure la segona jornada de la Lliga Juvenil Divisió d'Honor en aquesta temporada 22-23. El primer partit que juga aquí a casa, el primer partit d'aquest equip de Carlos Muñoz. Recordem que la primera jornada pues, es va tenir que suspendre quan el partit anava 0-0 per una granissada que va pegar a la localitat de Girona i per això pues, després de tots els desastres que van ocorrir pues, se va tenir que suspendre el partit i avui serà el primer que jugarà l'equip vermell, l'equip de Carlos Muñoz, que torna a estar a los mandos d'aquest juvenil A i ho fa amb un 11 amb moltes novetats, però sobretot amb molta il·lusió després de la bona temporada que varen fer la temporada passada. Sortirà l'equip amb Iker Redó a la porteria, Carles Sogor al lateral dret, Santi Ávila al lateral esquerre, Pablo Moya i Eric Quevedo al centre de la defensa, al centre de camp, la sala de màquines per Martí Palleres i Jan Salas, per les bandes Gabriel Salas i Marcos Plomer, i a la punta d'atac dos jugadors que actualment estan en dinàmica de filial, en dinàmica de l'equip de Julián Robles, com són el capità avui Lluís Montiel i el golejador Pau Mascaró, dos jugadors que tenen molta projecció i sobretot molta presència en aquell equip de Julián Robles i que avui volen demostrar també amb el juvenil A la seva categoria, aquests dos jugadors de tercer any, i que aquesta temporada volen ser també molt importants per l'equip de Carlos Muñoz, i avui ho fan davant un Real Club Esportiu Espanyol, que és sempre d'aquests equips perillosos en aquesta categoria i que, recordant, la temporada passada va eliminar a l'equip vermell a la Copa del Rei, aquesta copa tan il·lusionant per el Mallorca i per tots els jugadors en aquesta categoria. Avui viurem aquest partit després de la retransmissió del primer equip, després d'aquella derrota al Santiago Bernabéu per 4-1 davant el Real Madrid, però bueno, en el que té les coses del futbol, avui aquí el Mallorca pues, que volen aconseguir una victòria també després de la derrota del filial, que va caure ha caigut avui de matí al camp de la ciutat deportiva Eivissa per 2-1, el de Julián Robles, que han consumat la seva primera derrota de la temporada després de l'empat la setmana passada aquí a casa davant l'Hèrcules, han fet amb una derrota davant de CD Eivissa, però bueno, són coses que passen immens en aquesta categoria, que la segona divisió de la federació. Avui l'equip de Carlos Muñoz vol sumar la primera victòria de la temporada. La pilota que ja anava dintre l'àrea, li pot quedar Pau Mascaró, li pot pegar Montiel! Gol, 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 gol! Del Mallorca, Lluís Montiel, avisàvem, el 10, el capità, volia donar la cara aquí en el juvenil A i ho ha fet. De quina manera, començant ni siquiera un minut d'un de partit, ha marcat el Mallorca, ha marcat Lluís Montiel a l'esquerra, la pilota que quedava morta dintre de l'àrea, marca el Mallorca, marca l'equip de Carlos Muñoz, no podien començar millor les coses per l'equip de Carlos Muñoz. Ja l'han vist, el primer del Mallorca, el primer de Lluís Montiel, el capità, quan dèiem no duem ni un minut de partit, ha estat el 10, el capità que ho ha, en la cama esquerra ha creuat a les mil meravelles la pilota, impossible per al porter, per Rimbidas, i el Mallorca que aconsegueix avançar-se, i esperem que duri molt aquesta, de moment, victòria momentània del conjunt de Carlos Muñoz, que ha començat molt bé, recordàvem, aquella pilota ficada cap endins d'una treta davant de la via pentinada
Jan Salas. Pau Mascaró, que no se lo podia quedar. Hi havia estat Lluís Montiel, el metge de la classe, per aconseguir marcar el primer del partit. I sobretot, pues, el primer gol també de la temporada per aquest juvenil. Ara recordem que en el primer partit, pues, se va tenir que suspendre. No se va poder acabar. I el Mallorca que ha aconseguit ja avançar-se. I veurem, veurem, perquè aquest espanyol, recordant que ve de guanyar per 4 gols a 1 en el primer partit de la temporada davant el Gimnàstic de Tarragona. Un equip molt seriós sempre, eh? L'equip de Xavi Corominas. I és el Mallorca que vol madurar bé les jugades i sobretot ara amb avantatge en el marcador. Quina bona acció, quina bona acció del Mallorca, que ha començat molt bé de moment. I vol ser Marcos Plomer, recordant també la molt bona temporada d'aquest banda, molt ràpid. Marcos Plomer per recuperar ara l'Espanyol, que haurà de ficar una marcada a mig, filtrava la pilota perquè li arribi, però està sempre atent Pablo Moyà, pareixia que estava una mica avançat, eh, Usman. Però li queda la pilota a Iker Rado, que rebutja per Marcos Plomer. Entre dos jugadors l'ha de tirar cap a dalt perquè la buiti, perquè la lluiti. Fa Mascaró. I fan falta ara. Ha fet la falta damunt el central de l'Espanyol. Esmar López, cap a la banda esquerra, perquè jugui en curtet. Adrián Barquero. Obertura cap a la dreta per Pol Fornell. Al lateral, en curtet, amb Jordi Coca. Cap endadins, tocant amb Pol Cid, el migcampista que el va ficar per dins. La centrada alerta, les mans no. Se li escapa Iker Radó. Aquesta pilota que s'havia agafat verí. L'acció ara del banda de l'Espanyol. Ha tingut que ficar les mans finalment al porter Iker Radó, procedent del juvenil B. En seguretat, eh? També sempre són difícils els debuts en aquesta categoria, la màxima categoria del juvenil espanyol. Sempre tan exigent i més davant un Espanyol, eh? Un equip sempre perillós, sempre seriós. Alerta aquest primer córner, la centradeta, surt en tot, però ficava bé el cap Pablo Moyà, sempre atent al central. El jove central, eh? Que amb molt de galons ja en aquest juvenil. La temporada passada va ser pràcticament indiscutible, per no llevar pràcticament. Pareixia que el darrer tocal havia estat un jugador espanyol, diu que no. L'àrbitre Àlex Ibailov, del comitè balear. Perquè comenci, perquè maduri ara la jugada, l'equip de Xavi Corominas. És el central, José Luis Català, en curtet, amb Pol Fornell. Vinca la sortida de pilota, l'Espanyol es col·loca en tres centrals i en dos laterals molt profuns per intentar crear mal. Ara Susman, el qui vol encarar, Carles Sogorb, que bé ho ha fet ara el lateral, Carles. La veterania en la joventut de Carles Sogorb, recordam, una dels baluars, eh, d'aquest juvenil A després de la seva convocatòria i d'aquella participació a l'europeu amb la selecció espanyola. La veritat és que molt de qualitat la del lateral dret. Ara la pressió que feia Pol Cid a la sortida de pilota d'Eric Quevedo, que la temporada passada va estar al San Francisco, un d'aquests jugadors, pues, que van agafar experiència a la categoria, el San Fran. La pilota ara de Pau Mascaró, que la baixava per intentar sortir d'aquí. La qualitat sempre del nou del Mallorca. Menqui la baixa, Menqui la rebutja. Marcos Plomer ha estat el darrer en tocar-la. Sortirà finalment la pilota. Serà per l'Espanyol, que guanya metres en aquesta zona del centre del camp. I s'ha donat una treva ara mateix el sol aquí, després d'un dematí calorós. I pegava fort aquí el sol abans que comencés el partit. Però ara podran dir que s'està una mica bé a la ciutat esportiva Antoni Asensio, que continua, que no pare, com el bon futbol, sobretot amb aquest marcador, amb aquesta victòria momentània del Mallorca gràcies al gol de Lluís Montiel en el minut 1 de partit. Si heu de rebobinar, fes-ho, perquè ha estat una bona acció del Mallorca, sobretot de Lluís Montiel. Alerta ara! Es Pol Cid, que se'n va cap endavant, pressionat per Jan Sala. Segueix Pol, alerta, que li pot pegar el 22. La tocava cap endarrere, portura bona d'Arnau Sanz per l'incorporació ara de Jordi Coca. Novament amb Pol Cid, que pot arribar a línia de fons. Fica bé el cap, Eric.
Va fer molt bé ara el central del Mallorca per evitar aquella acció de perill de l'Espanyol, que recordant és sempre, sempre verí. Ha encurtat l'Espanyol des de darrere, perquè sí, ara mateix Pol Fornell, obertura cap a la dreta per Jordi Coca, davant de la banqueta de Carlos Muñoz, Xavi Francisco i companyia, que deuen estar ben contents després d'aquest inici de partit. Que gol, eh? Que gol de Luis Montiel. Ara mira, l'àrbitre que fica una mica de calma, Marc López, que es queixava de que toqui la pilota i de que retrasin tot el temps. Una d'aquestes advertències per marcar una mica de territori, eh? De l'àrbitre Àlex Ibailov. Molt seriós, que mira de reull tot el temps ara mateix el central. No li ha agradat gens aquella paraula. Però bueno, normal, no? Al final tothom va reparar a casa. Pues pilota per al Mallorca, perquè sigui Iker Radó l'encarregat de posar-la en joc. La sortida de pilota, veurem també com ho fa Carlos Muñoz. Ha vengut fins aquí Martí Palleres per ajudar en aquesta sortida. A Cèric, cap amunt, cap a dalt, perquè l'intenti lluitar algú. Se li escapa una mica aquesta pilota. I és l'Espanyol. Ui, aquesta pilota de Pau Mascaró pareixia que podia arribar, però molta qualitat també és del jugador blanc i blau. De costat a costat ara diu l'equip de Xavi Coromines. Vol encarar Usman, li tapava bé Carles Sogorb des de darrere novament. Va, i mala col·locació de tres centrals de l'Espanyol, sobretot en sortida de pilota. Volia cercar la pilota en llarga, no s'han entès. Li diuen a Iker que salga. Perquè de moment el temps cor a favor de l'equip de Carlos Muñoz. Però sempre començar bé i sobretot pues, amb un gol, eh? De moment el que ha fet el Mallorca, l'alert Eric, que se li escapava, però s'ha refat el seu error. Eric segueix cap endavant, vol filtrar la pilota cap a Gabriel Sala, no li ha arribat la pilota al set, pot fer falta. Deixarà que continuï la pilota l'àrbitre? No. Li diuen una mica de calma a Eric ara, que en aquella sortida de pilota se li havia escapat el control, però es veu que s'havia refet molt bé i cercava la velocitat d'un Gabriel Salas, que també va estar la temporada passada en el San Fran. Però ara l'alerta en l'Espanyol, que encaren a Carles Sogor per aquell costat esquerre, sempre l'ajuda de Luis Montiel, eh? Mencionar, no? Luis Montiel i Pau Mascaró, ho dèiem abans, la seva feina també amb el filial alerta que acaba en terra el jugador de l'Espanyol. Xiularà la falta? Sí. Preixia que no, que sí, finalment sí. I serà perillosa aquesta, la primera per l'equip de Xavi Corominas, que des de que ha marcat el Mallorca pues, han donat una passeta cap endavant per intentar pues posar novament l'igualtat en el marcador. I veiem que els jugadors de l'Espanyol no són petits. Fins a 5 jugadors que entraran a rematar. Pareix que el Mallorca defensarà en zona de moment. Confiança plena de Carlos Muñoz i de Xavi Francisco en els seus jugadors que entraran. Santi Ávila, Luis Montiel, Pablo Moya, Jan Salas, Pau Mascaró també s'incrusta per allà ara, Carles Sogorb. I diuen a Marcos Plomer que també ajudi, perquè anirà la pilota aturada ara mateix. Directe cap a la porteria, no. Desviat el xut ara d'Arnau Sanz. Duim 11 minuts d'aquest partit, d'aquesta segona jornada. Abans era Martí Palleres, ara serà Jan Salas, que ajudarà en aquesta sortida de pilota des de darrere sempre. Això no canviarà mai, el Mallorca no canviarà mai. L'equip de Carlos Muñoz a l'alert d'aquesta pilota que podia quedar-se curteta a Pau Mascaró, que l'ha d'aguantar, se volia donar la volta, li tapa molt bé el defenses de l'Espanyol. Recupera l'equip Perico, recupera l'equip blanc i blau. De costat a costat ara, fins a la dreta, per Jordi Coca, encurtat per Pol Fornell, ara la pressió de Jan Salas. Luis Montiel, que li den els seus companys que pressionessin una mica més.
Sentim a Luis Montiel, que ja engalonça amb el braçalet de capità. Luis Montiel cap a dalt, la pilota cap a Santi Ávila, sí. Pel·licionarà la falta Erika, que sortia de posició, no ha deixat passar el jugador de l'Espanyol, i novament, de manera consecutiva, una falta perillosa per al conjunt blanc i blau. Sentíem a Miquel Radó, que demanava dos homes a la barrera perquè no intentin sorprendre. I novament, ara són sis els jugadors de l'Espanyol que pareix que entraran a rematar. L'altra era una mica més escorada, perdó, l'altra era una mica més bona per xutar directe, aquesta està una mica més escorada, però bueno, todo puede pasar. Entraran des de darrere. La centrada ara d'Arnau Sanz, pica de tacar pel primer pal, la fica bé la cama, ara Carles Sogorb, que li han fet falta, li havien xutat la cama, Carles Sogorb. Havia arribat abans el lateral dret del Mallorca. Li demana una mica d'explicacions, no?, a l'àrbitre, perquè és vera que havia ficat abans la cama al lateral dret del Mallorca. Però l'àrbitre diu que no. I serà corna el segon de l'Espanyol. Curteta queda la pilota, rematava, ara girava molt bé la cama José Luis Català, el dorsal 4 de l'Espanyol, però no ha trobat porteria, la porteria d'Iker Radó, que de moment no ha tingut molta feina, però sí que es veu que l'Espanyol ara mateix s'està apropant a l'àrea mallorquinista. Hi ha d'anar alerta l'equip de Carlos Muñoz. És Pablo Moyà, cap a l'altre costat, perquè l'intentes pinxar Marcos Plomer, no li arriba cap jugador, la camiseta vermella, l'Espanyol que vol anar cap endavant, fica el cap bé Martí Pallera, Santi Ávila, que la pentina cap endarrere, tocava de cara Marcos Plomer, li quedarà Jan Salas, el buit del Mallorca en aquesta sala de màquines, obertura cap a la dreta, perquè sigui Gabriel Salas, per Montiel, aquesta triangulació bona en Carles Sogorb, que s'incrustava, fa molt bé sempre en la zona d'atac. La primera possessió llarga ara per al conjunt de Carlos Muñoz, de costat a costat, cap a Santi Ávila, pot encarar, toca en curtet a Marcos Plomer, es pot ficar per dins, quina bona pilota cap a Santi Ávila, que pot arribar a la passada, cap endarrere, fica la cama, la defensa de l'Espanyol, arriba Jan Salas, i podien fer falta, però Carles Sogorb, que bé ho ha fet ara amb el cos i en tot, per evitar la carrera cap endavant d'Osman, i havia estat bona l'oportunitat del Mallorca. I és Marcos Plomer, es tira molt ben terra ara Pol Cid, però Marcos Plomer, que li fa falta intensitat, eh? En aquests primers minuts de partit, intensitat tant per el Mallorca com per l'Espanyol, els dos equips que tenen molt de futbol i sobretot moltes ganes d'aconseguir sumar, recordant l'Espanyol que va guanyar la primera jornada davant el Gimnàstic de Tarragona, mentre que el Mallorca no va poder acabar el partit, perquè va suspendre aquella visita a Girona. Eric, a l'esquerra, volia cercar l'arribada de Carles Sogorb, però s'havia quedat curtet a la pilota, li fa falta ara precisament el lateral al capità blanquiblau, a Ian. I des de darrere sortirà ara l'Espanyol. Arnau Sanz, oportuna cap a la dreta, perquè sigui Pol Fornell, per Jordi, que s'ha vengut en aquest costat del Jordi, cap endarrere, cap a l'altre central, cap a Marc López. Pot avançar metres, però decideix tocar-la en curtet amb Usman, que pot encarar. Cap a Adrián Barquero, alerta la combinació ara dels jugadors d'atac de l'Espanyol, novament cap a l'esquerra, cap a Usman, pressionat per Gabriel Sala, Usman, que pot provar la centrada, pot retreçar, bé, ho fa ara, cap a Ian, cap al capità, que pot provar la centrada, no, Ian, cap endarrere, alerta l'entrada... Acaba de marcar l'Espanyol, acaba de marcar Pol Cid. Entrava tot sol ara el jugador de l'Espanyol, i en aquest minut 16 ha marcat Pol, després d'aquesta combinació llarga i madurada del conjunt català.
ja definit molt bé. Amb la cama dreta, en l'exterior de la bota, impossible per Iker. Empat el partit, Pol. Empat el partit l'Espanyol. I ho dèiem, que el conjunt de Xavi Corominas, pues des del gol del Mallorca ho està fent molt bé. Ja ha aconseguit empatar. Però el Mallorca ho hem vist, que també amb bones combinacions, quan ha volgut tenir paciència, quan ha volgut tenir la calma precisa, ha aconseguit connectar passades cap endavant. El Jan Salas, cap a Pablo Moyà. El central que avança metres, vol cercar la pilota en llarga cap a Pau Mascaró, alerta que pot arribar al 9. Ha ficat la punteta de la bota Marc López. I és el porter de l'Espanyol ara, que tirava cap endavant, però s'anticipa bé Martí Palleres, però se li escapa. Li podien fer falta. El darrer en tocar l'ha estat el del Mallorca. Un Martí Palleres que fitxatge del Constanci. La feina de Luis Montiel. Moltes faltetes en aquests primers minuts de partit. El Mallorca que està intentant tapar les combinacions llargues i les conduccions en excés de l'Espanyol. Però és que aquest aquí té molta qualitat i surt. A les mil meravelles ara per aquest costat esquerre, en curtet. Perquè sigui la sala de màquines Adrián Barquero. Qui toqui ara amb el capità. Envien Forns. Ara aquesta passada que se li escapa una mica a Marc López, que jo crec que no anava cap a Pol Fornell. Anava una mica fort aquesta passada. Serà Santi Ávila. I demanava Jan Salas, però Santi que la tira cap a dalt. Se queda curta la pilota. Toca bona Arnau Sanz cap endarrere perquè juguin entre centrals ara l'Espanyol. Cap a Ian Fons, el capità. Torna a pegar el sol aquí a la ciutat esportiva Antonio Asensio. Avui podran fer brou amb nosaltres. Escanyito que li tirava l'Arnau Sanz a Lluís Montiel. Alerta amb aquesta acció de l'Espanyol. Perillós Usman, recordem que ha estat un dels encarregats de traçar la jugada del gol. Perico cap a l'esquerra, Perian, que pot provar la centrada. Encara Carles. És bona ara l'acció defensiva del Mallorca, rebutjava Jan Salas, però torna a ser l'Espanyol, torna a ser l'equip de Xavi Corominas qui domini en aquest minut quasi 20 de la primera part. 1-1 Luis Montiel en el minut 1. I alerta aquesta pilota Usman, que li volia arribar però fica bé la cama Pablo Moyà. Marcos Plomer li pressiona, toca de cara en Jan Salas cap endarrere amb Martí Palleres per Pablo Moyà, que la toca amb el porter amb Víquer Radó. Cap a l'esquerra, cap a Santi Ávila, que donava amb el cap. No surt la pilota, el darrer toca l'estat el jugador de l'Espanyol. Serà per el Mallorca. En dificultats ara, el Mallorca per sortir des de darrere. Està pressionant bé l'Espanyol. Serà Santi Ávila. La demanava Pau Mascaró, moviments, precisament cap al 9. Pareixia que la tocava amb la mà, però li quedarà a l'Espanyol, que triangula molt bé, Està jugant molt bé l'equip de Xavi Corominas, amb les coses molt clares, però el Mallorca també a nivell defensiu aguantant bé. En curtet ara entre central l'Espanyol, perquè sigui Marc López, avança meta, li fan falta, però diu l'àrbitre que segueixi perquè se us manqui, la té pressionat per Gabriel Salas, se tira en terra, en tot molt bé. Lluís Montiel recupera el Mallorca. Quina feina fa sempre Lluís Montiel. El capità, perquè sigui el Mallorca ara, que surti des de darrere. A veure si s'aconsegueix fer una possessió llarga. Pablo Moyà, que això ho veu sempre molt bé. La pilota per Marcos Plomer, que té espai ara per l'esquerra per córrer Santi Ávila. La pilota que se quedava curta. Ben col·locat també l'Espanyol. Això és el que ha d'aprofitar el Mallorca, aquests espais entre línies. Pablo Moyà, que això sempre ho veu molt bé, aquesta bona visió de joc del central mallorquinista, però ha quedat curtat aquella pilota. Ara volia filtrar, volia
envia a córrer Eric, però ho aconsegueix fer, ho aconsegueix resoldre molt bé ara Paul Zit, l'autor del gol, que també està fent una feina increïble. Paul Zit amb Martí Palleres evitava que avancés el jugador català. És l'Espanyol que vol tocar i tocar. La falta ara de Jan Salas amb Sergio Rivares. Està sent molt perillós, eh? Tot l'equip espanyolista, tot l'equip blanc i blau, amb molta calma, amb molta tranquil·litat. Creen i creen i creen. Mentrestant el Mallorca que aguanta. I alerta, alerta la pissarra de l'equip de Xavi Corominas i de Jorge Freixas. I s'ha desplaçat genteta avui aquí a la ciutat esportiva Antoni Asensio. Imagino que després de veure el primer equip, una pena la derrota al Santiago Bernabéu, però s'ha volgut una mica més de futbol. En aquest cas l'estrena a casa del juvenil A de l'equip de Carles Muñoz, de moment 1-1. I alerta amb aquesta jugada, pilota aturada, Arnau Sanz a l'esquerra, la picadeta cap a dalt, cap a ningú, i serà treta de porta per Iker Radó en aquest primers 23 minuts de la primera part. El Jan Salas, el jugador que la temporada passada va brillar amb el juvenil B per Marcos Plomer, la toca cap a dalt per Pau Mascaró, que aguanta entre un jugador, aguanta Pau Mascaró, li fan falta Pau Mascaró, però s'aconsegueix donar la volta. Ara ja són dos els jugadors que el pressionen, li quedarà a Jan Salas per la dreta, té a Carles Sogor, bona l'acció cap a la dreta per el lateral dret convocat, recordant la temporada passada, l'alerta que pot ser bona cap a Gabriel Salas, que pot arribar Gabriel Salas, s'anticipa molt bé, però li queda Carles, ha rebutjat la defensa de l'Espanyol. La bona doble oportunitat per al Mallorca, Gabriel Salas, que arribava, havia tapat molt bé el porter Rimbidas, i després Carles Sogor han tingut que tapar sota pals la defensa de l'Espanyol, i el Mallorca que torna a avisar que quan arriba doncs està arribant en perill. Recordem aquella acció també de Santi Ávila per l'esquerra, s'ha quedat en res, però es veurà que l'Espanyol està tenint la pilota. Per el moment el Mallorca que quan arriba, arriba amb molt de perill, ho feia bé ara Martí. Alerta amb aquesta obertura cap a la dreta perquè sigui Jordi Coca que encari a Santi Ávila, ho ha fet molt bé ara Santi Ávila, pareixia que li feien falta, sí, la xiula l'àrbitre després d'aquesta lluita de Jordi amb Santi Ávila, la pilota que serà per al conjunt vermell. Cap a dur perquè lluiti Pau Mascaró, lluitava amb el central, amb José Luis Català, cap a Marcos Plomer perquè sigui Montiel, pot obrir a la banda Montiel, pot entrar per la dreta Carles Sogor, cap ahí va la pilota, el lateral que pot entrar i entrar, li fa la falta, li havien una barrida d'aquestes, eh? Arriba tard i en fons l'ha tomat i falta perillosíssima, escassos 10 centímetres, eh? De la línia de l'àrea. I és que el Mallorca quan arriba amb aquesta força, sobretot en les botes de Carles Sogor, doncs és molt perillós. Ha aconseguit treure molt bé aquesta acció el Mallorca de costat a costat, pentinava, la guanyava Pau Mascaró, i Luis Montiel, el capità, que havia vist molt bé a Carles Sogor, li han fet falta. Perillosíssima per al Mallorca, perillosíssima per l'equip de Carles Muñoz. Allà va Montiel a l'esquerra, per damunt de la porteria defensada per Rimbidas. Era bona, podia tenir perill, ha sortit una mica desviada per damunt de la porteria Perica, i serà l'Espanyol que sortirà des de darrere. Ara avisa el Mallorca, i és el que dèiem, el Mallorca quan avisa ho fa en perill. La pilota cap Usman, que toca de cara molt bé cap Adrián Barquero, que es vol anar cap endavant, li tapa Carles Sogor, la demana per allà Paul Zit, l'encarregat de marcar Eric, fica bé el cap, li queda Martí, la toca en curtet amb Marcos Plomer, se li escapa el control per a Martí, que es refà cap a Santi Ávila,
Se li escapava una mica el control, sí. No ha aconseguit arribar Santi Ávila i serà o Usman o Portura cap a la dreta. Que ho feia amb molta qualitat ara el jugador de l'Espanyol, que la creuava. Jordi Coca ha estat a punt de marcar el segon de l'Espanyol. Ho havia fet molt bé el banda. Blanc i blau. L'ha creuat una mica de més. Però una nova oportunitat de perill per l'equip de Xavi Corominas. Que arriba en perill, eh? Està fent molt bé. Està sent un partit d'aquests, d'aquests guapos, eh? Per, com aquell que diuen, com a, per a l'espectador neutro, perquè estan arribant els dos equips ara en perill. És Pablo Moyà, cap a Gabri Sales, que toca molt bé de cara. Marcos Plomer, que ha vingut ajudant en aquella zona central, se li escapa. Aquesta pilota. I alerta Marcos Plomer, que recupera, pot ser bona aquesta, li pot pegar Marcos Plomer a l'esquerra. Se li escapa una mica el control. I és fora de lloc, crec que té l'àrbitre, però no ho havia vist. Sí, ara sí. El fora de lloc. Quina pena aquella acció de Marcos Plomer, que havia recuperat a les mil meravelles, però ha badat una mica. A l'hora de xutar, se l'havia preparada bé a l'esquerra. Fora de lloc, eh? No, pareixia que l'assistent ho havia vist molt clar des del principi. I és pilota per Santi Ávila. Cap endarrere. En Beri cap al porter. Cap a Iker Radó. Que rebutja. Però no aconsegueix arribar ningú. I l'Espanyol que demana ràpidament la pilota. Oh, vol ficar-li ritme en aquest partit. Estem a punt d'arribar a la primera mitja hora. Empat a un. A la Ciutat Esportiva Antonio Asensio entra el Mallorca. I l'Espanyol en aquesta segona jornada. Un d'aquests partits sempre apetecibles en aquesta divisió de noies, que l'Espanyol és una de les millors canteres d'Espanya i ho demostren temporada tras temporada. Alerta, Pol Cid dintre de l'àrea. La tocava cap endarrere, rebutja bé ara el central, Eric Quevedo. Ara li fa la falta a Arnau Sanz. I treu ràpidament de costat a costat l'equip de Xavi Corominas, Adrián Barquero. Cap a l'esquerra, cap al capità, cap a Ian. Retrasa novament amb Marc López. Toquen entre centrals Marc López i José Luis Català perquè sigui Ian Fons. Cap Usman. Novament amb el capità, que avança metres. I pot pegar l'arta. No era l'ex Barquero, eh? I tindran pausa per a la hidratació. Que és mini temps mort, eh? Que pot aprofitar a Carles Muñoz per donar una mica d'ordres en els seus jugadors després d'aquests primers 30 minuts. On el Mallorca, però li està costant una mica, però millor arribar a l'àrea rival, però quan arriba ho fa un perill. Però està fent bona feina a nivell defensiu també l'equip de Carles Muñoz, molt de metres. I és que l'Espanyol és un equip molt seriós. Bé, m'aprofiten tant els jugadors del Mallorca com de l'Espanyol com nosaltres també per una miqueta d'aigua i refrescar-nos en aquesta hora baixa calorosa a la Ciutat Esportiva Antoni Asensio. Recordant que de moment empaten a un Mallorca i Espanyol. El Mallorca que ha marcat en el minut 1 de partit, quasi no mos havien segut, com aquell que diu, quan ha arribat el gol de Luis Montiel. Una pilota que quedava morta i que rematava aquell rebuig al 10, el capità del Mallorca.
I ara tots els jugadors sentint, les paraules de Xavi Francisco, ara el segon entrenador, qui xerra, qui dona un parell d'indicacions. I el gol del Espanyol ha arribat en el minut 16, a les botes de Pol Cid, després d'una bona jugada combinativa del conjunt blanc i blau, també d'aquestes llargues de costat a costat, una bona centrada cap endarrere amb aquella incursió de Ian Fonsel, capità blanc i blau, i Pol Cid que entrava tot sol dintre de l'àrea i a l'exterior de la bota, ficava la punteta per empatar el partit. Bona primera part de moment dels dos equips, sobretot molta intensitat, amb ganes de que passin cosetes a l'àrea rival, a l'àrea de l'Espanyol. Segueixen les indicacions del Mallorca, també l'hidratació, que és molt important en aquestes dates. És veritat que ja estem a mitjan setembre, com aquell que diu, però el sol encara pega i fort a Mallorca. Serà pilota per el conjunt vermell. Serà Iker Radó, que diu cap a dalt, cap amunt. La primera que tiraran cap a dalt per intentar que Pau Mascaró i companyia la guanyin. També està per allà Martí Palleres perquè l'intenti pentinar. Cap a ells va la pilota, justament, el 2. Marcos Plomera, la pressió, Pau Mascaró també. Però el conjunt blanc i blau que jugarà des de darrere. Esmar López amb José Luis Català. Entre centrals cau en terra el jugador de l'Espanyol. Martí Pallés, que li deia que no, que està pues, un xoc, no? Una disputa, que anaven tots a pel baló. No anava amb intenció de falta ni quasi de jugar a la pilota, que passés, però l'àrbitre que ho ha tingut molt clar. I serà José Luis Català que la toca en curtet perquè sigui Adrián Barquero. Alerta la pilota per dintre, que entra dintre de l'àrea, la tocava, la guanyava Pablo Mallà, però segueix el davanter Sergio Rivares. Serà corna el tercer d'aquesta primera part per l'Espanyol. Sempre perillós, Sergio Rivares, un jugador amb molta envergadura. I alerta la pissarra, Fins a 5 jugadors de l'Espanyol esperant aquesta centrada. La centrada que arriba, fica bé el cap Pablo Mallà, però li queda alerta la pilota. El jugador de l'Espanyol fora de lloc, ara estava una mica avançat José Luis Català, després d'aquesta rematada de Marc López. I està creant perill, l'equip de Xavi Corominas en aquesta recta final de la primera part. La branca després de la pausa d'hidratació. L'han viscut en el minut 30. Serà Martí Palleres l'encarregat de posar-la en lloc. No, finalment Iker Radó amb el migcampista. Llançades que la demana Marcos Plomer, que també, però finalment Pablo Mollà vine a cercar-la, Gabriel Salas volia cercar Pau Mascaró, que s'anticipa fora de lloc de Pau Mascaró. Serà pilota per l'Espanyol. Està costant una mica arribar en aquesta zona d'atac en el Mallorca. Sobretot no estan trobant les botes ni de Pau Mascaró ni de Lluís Montiel. Ses arribades estan sent per bandes. Ja duim un parell de minuts sense nombrar a Carles Segorfa, que si ho fem sempre és a Pol Cid, el jugador perillosíssim de l'Espanyol en aquestes primers compassos de partit. Pol Cid, que pot arribar dintre l'àrea, ho fa bé ara Eric Quevedo. Es fica bé la cama ara Santi Ávila per evitar que Pol Cid pogués anar-se cap endavant. Toca en curtot, la pot recuperar Pau Mascaró, se li escapa una mica el control de José Luis, que toca amb Marc López, obertura cap a Ian. Se volia incrustar novament Adrián Barquero, però no li arriba. Toca en defensa ara l'Espanyol. Cap a Ian López, que pot avançar metres ara. Pot provar la centrada Ian López. Cap endarrere per Pol Cid. Eric
Quevedo que s'anticipa i fica bé la cama. Ara llançades també la lluita del jugador de l'Espanyol. Luis Montiel que recupera, fa falta. I l'Espanyol que està guanyant aquests duels individuals. Bona mà també les paraules de Carlos Muñoz al descans. Usman. La pilota cap a dalt. Ha de ficar el cap Eric. Fa bé ara. Eric Quevedo perquè sigui Marcos Plomer qui se'n vagi cap endavant. Retae bé. Marcos Plomer, oportuna a la dreta. Cap a Gabriel Salas. Volia deixar córrer la pilota però s'anticipa molt bé el central Marc López. Que toca cap endarrere, que demana una mica de pausa. I així han. El capità que toca cap endarrere en José Luis. Ràpidament cap al lateral dret. Cap a Pol Fornell. Cap a Jordi. Que ha vengut fins aquí per ajudar en aquesta sortida de pilota per José Luis, que torna a avançar metres ara. Vol filtrar la pilota. Cap a ningú. Se la treta de banda. I sentim els jugadors de l'Espanyol que diuen han de pressionar allà. De Santi Ávila al lateral esquerre que toca en curtet amb Marcos Plomer novament en Santi, pareixia que podia fer falta Pol Cid però és el 22 que l'atropilla, que l'aguanta perquè sigui Jordi Coca, pot entrar dintre l'àrea, la toca en Sergio cap endarrere també perquè sigui Adrián Barquero que la pegui, volia filtrar, no, cap a ningú. Gabriel Salas que vol córrer, massa forta aquesta, i alerta que pot ser bona aquesta perquè és Carlos Sogor que diu cap endavant. Fa perfecta en Gabriel Salas. I la retrasa i la calma. Messi pot aconseguir fer una possessió llarga. S'ha quedat en res aquest contraatac. I serà el Mallorca. Que toca i toca. Luis Montiel. Alerta la pressió d'Ousman. En Pablo Moyà. Això fa sempre molt bé el central del Mallorca. Perquè sigui Carles Sogor que fica la moto. La centrada per Pau Mascaró. No, cap a ningú. A les mans directes de Rimbidas. I és l'Espanyol. I ara l'art d'aquesta acció que se li escapava a Pablo Moyà, no havia calculat, se li escapa finalment la pilota, però no havia calculat molt bé Pablo Moyà. I sentíem precisament ahir que Radó, que li avisava del bote. I sempre està molt atent Sergio Rivares, el davanter espanyolista, que ja havia aconseguit aquell espai. I és Carles Sogor, pare, qui la toca. En Pau Mascaró volia triangular perquè veia que Gabriel Salas corria aquella banda dreta, no li ha arribat el set vermell. I és l'Espanyol que torna a tenir la posició de la pilota. Aquest minut 39, haurà de fallir alguna cosa, l'àrbitre, per aquella aturada per l'hidratació. I a l'Espanyol, Luis Montiel, que li demana als seus companys que fiquin una marxeta més en aquesta recta final, perquè l'Espanyol madura i madura les jugades. Toca i toca l'equip de Xavi Corominas. I arriba la pilota al capità, Ian, que retrasa en Barquero, que s'incrusta sempre. Llançades cap a Pau Mascaró, se li pot escapar, però no, segueix Pau Mascaró, que ho fa molt bé, se fica per dintre, li pressionava Ousman, demanava la falta, la xiula l'àrbitre. Incansable Pau Mascaró. Sempre pareix que du una mica de velcro. A la bota Pau Mascaró. Lluita i lluita. Serà Carles Sogol, pare, qui li posi en joc. Recordant que la banqueta, Carlos Muñoz té el porter Bruno Klimek, també té Dani García, Bruno Calcanio, Arnau Villa, Adrián Gómez, Àlex Sánchez i Diego López. Dubes que podrien entrar de refresc en aquesta segona part, però el Mallorca que vol tenir la darrera en aquesta primera. Molt bona pilota de Carlos Sogor cap a Gabri Salas, que volia ficar la pilota massa forta. No arribarà Martí Palleres. Quina pena. Ho havia fet bé el Mallorca sortint per aquell costat dret després d'aquella falta. La picadeta de Carles Sogorb per a la centrada de Gabriel Salas, que no ha estat la millor. I el Mallorca que li està costant una mica ara
arribar bé, recupera Luis Montiel, pareixia que li havien aixecat una mica la cama, s'anticipa Osman, li fa la falta i serà la primera targeta groga del partit, serà per Carles Segurf, per arribar tard amb Osman, i recordam a Weibay, a Luis Montiel que li deia, a mi també m'ha levantat la pierna antes. Però bueno, l'àrbitre ha vist aquesta molt clara, es veurà que pues, s'ha vist una mica més, ha sonat més, però és que el set de l'Espanyol s'ha fet mal, eh? Osman i Carles Segor, que s'adú la primera targeta groga del partit. També la primera, pues, per un jugador del Mallorca. I l'equip de Carlos Muñoz, que està aguantant. Les embestides, sobretot aquest espanyol que ho està fent bastant bé, eh? Sempre deien que l'Espanyol és un equip que no necessita carta de presentació, que saben que és un equip que sempre ho dona tot, que sap el que juga, sap el futbol que vol i ho està demostrant un any més que ve aquí a la Ciutat Esportiva Antoni Asensio, de moment en aquesta 22-23, 1-1, però en la possessió de la pilota i fent que el Mallorca estigui suant, i no per la calor, sinó perquè està tenint que fer molta feina. Celebrava ara Luis Montiel la feina de Marcos Plomer en aquest costat esquerre. Li queda Paul Cid, l'autor del gol, que la picava per damunt. Entrava en tot Eric Quevedo, cap a Marcos Plomer, bona, cap a Jan Salas. Pot tocar en curtet, ho fa bé. En Pablo Moyà li torna a demanar Jan Salas. També la demanava en curtet Luis Montiel. Però és per Pablo Moyà, incrustat entre centrals, ara el 8 del Mallorca. Cap a l'esquerra, per Eric Quevedo. En Santi Ávila. S'incrusta cap endavant, Marcos Plomer. Paul Cid, que evitava que avancés metros al banda esquerra vermell i tornarà-se Eric Quevedo en curtet amb Jan Salas. Sembla que és una instrucció des de la banqueta que s'incrusti una mica entre centrals per ajudar en aquesta sortida de pilota. Ho va fer la setmana passada el filial del Mallorca, ho fa en Quintanilla i li sortia bé l'equip de Julián Robles i imagina que potser també ho va apuntar ara amb el cap a Mascaró. L'àrbitre que li xiula la falta perquè apareixia, que estava més pendent del jugador que de la pilota. I estem a punt d'arribar al darrer minut. Bueno, el que fallés l'àrbitre. Imagina que un minutet per la pausa per l'hidratació. I no molt més. Partit en ritme. Que han d'anar alerta ara amb aquesta pilota que ficava, però s'anticipa bé Santi Ávila. Ha de sortir el porter. Ho feia ara Iker Radó. Li queda Gabriel Salas, que l'aguanta amb el capità, envia en cau en terra Gabriel Salas, la falta favorable al Mallorca, 1-1, empat de moment entre Mallorca i Espanyol. 45 minuts de molta intensitat, 45 minuts de molta feina en els dos equips. Espanyol amb més possessió, però el Mallorca també ha tingut les seves ocasions. Gabriel Salas la pentinava perquè intentés arribar a Pau Mascaró. Es toca en curtó, però s'anticipa bé Jan, que fica bé la cama i li treurà la targeta groga a Jan Salas per aquesta acció amb Arnau Sanz. Cau en terra el pivot. Demanaven algo més els jugadors de l'Espanyol. Per veure que ja anava a per la pilota. Es veure que la millor ha aixecat una mica més la cama. L'àrbitre ho ha vist claríssim. Estan atenguent ara a Arnau Sanz, que encara li fa mal, eh? Hi
Ja passam un minut del temps reglamentari. Imagino que serà la darrera. Guanyava un parell de metres ara el central de l'Espanyol. Bueno, Jordi Coca al banda. I haurà d'anar a l'art al Mallorca, haurà d'anar viu en aquesta darrera acció segurament d'atac d'aquesta primera part. Una molt bona primera part alerta de pilota que ficava ara mateix Arnau Sanz, precisament el jugador que havia rebut la falta. S'ha dut cop ara el central vermell Eric. Aquella acció amb Adrián Barquero. Està aturant una mica ara el ritme del partit, mentre que veiem que està escalfant Bruno Calcanio a la banda, el davanter, que la temporada passada va tenir bastant minuts. Escarles Sogor cap endarrere amb Pablo Moyà, amb el porter, amb Víquer Radó. Pareixia que se li escapava una mica, però no. Ho ha fet bé perquè sigui Martí. Amb l'esquerra cap a dalt per Marcos Plomer, tocava de cara, no s'entén, amb en Jan Sales. Recupera Barquero, ficava molt bé la cama Jan Sales, s'anticipa molt bé Carles Sogor, men qui se la queda, és Marcos Plomer. Amb Usman li fet la falta per alerta, que pot ficar la moto Santi Ávila, que se'n va cap endavant. Ara diu el lateral esquerre, la demana per darrere Luis Montiel. Santi Ávila a la centrada, una mica desviada la centrada de Santi Ávila, ho havia fet molt bé Marcos Plomer. Arribam al temps de descans a la Ciutat Esportiva Antonio Asensio. Empat a 1 entre el Mallorca i l'Espanyol. Una primera part marcada per el gol en el minut 1 de Luis Montiel, l'empat que ha arribat en el minut 16 de Paul Fitt. Una molt bona primera part del conjunt vermell, que aguantava, que aguantava, i l'Espanyol pues, que ha posat el seu futbol. Veurem el que diu Carlos Muñoz al descans, mentre veiem jugadors com Adrián Gómez i Bruno Calcanio que estan escalfant. Veurem si tenen minuts finalment els dos jugadors, si entraran en aquesta segona part. Empat a 1 de moment entre Mallorca i Espanyol. La jornada 2 de la Lliga Juvenil Divisió d'Honor. Està debutant el Mallorca a casa, està empatant davant un rival molt poderós com és l'Espanyol. Tot d'una, després de la nostra pausa per l'hidratació, estem aquí per contar-vos la segona part a la Ciutat Esportiva Antonio Asensio. Costat i no podia canviar en directe, tio, i ara ho col·locaré bé, però no saps com va ser. No, el primer gol sí. Dos gols? Hòstia, cabrón, està fortíssim. Ja ho sé, ja ho sé. És un desastre, tio. No ve res. Ho pot millorar? Sí, ara ho col·locaré bé.
massa tort. No, sí. Però és que és el que s'havia torcido que s'ha dado el palo. No, que s'ha vist la llum. Ara tocaria estar bé. Estic fent un plano, si me'l vols revisar. Sí, ara està bé. És que, tio... Em planta i... No, ja, està tot bé. Sí, que t'ho veus. Al principi no ho veia tant i després sí que...
Pues tornamos aquí a la Ciutat Esportiva Antonio Asensio per viure aquesta segona part. De moment empat a un entre Mallorca i Espanyol. Després d'uns primers 45 minuts on l'Espanyol ha tingut la possessió i el conjunt vermell pues, ha tingut que aguantar, ha tingut que sofrir, però que recordem que en aquell minut ho ha aconseguit marcar, s'ha aconseguit avançar. Pues estem esperant que s'encenguin els persones de la porteria d'Iker Rador. Vos contam que el Mallorca, l'equip de Carlos Muñoz, ha fet un canvi. S'ha retirat del terreny de joc el migcampista Martí Pallera. S'havia fet una molt bona primera part, el jugador que ve procedent del Constanci, però bueno, imagino que vol una mica de cosa diferent Carlos Muñoz. Hi ha entrat Bruno Calcanio, dos puntes. Amb dos puntes jugarà ara l'equip de Carlos Muñoz, amb Bruno i en Pau Mascaró. El centre del camp continuarà Jan Salas, ara amb Luis Montiel, que retrasarà una mica la seva posició. Gabriel Salas i Marcos Plomés per les bandes. I a la defensa, pues, la d'abans, Carles Sogor, Pablo Moyà, Eric Quevedo i a l'altra esquerra Santi Ávila. Arranca la segona part, arranca aquests segons 45 minuts, a les 6 i 4 de l'hora baixa. Aquí a la Ciutat Esportiva Antonio Asensio, just ara en el descans, estava llegint una mica les declaracions tant de Javier Aguirre com de Dani Rodríguez en el final del partit de la derrota del primer equip al Santiago Bernabéu, i es queixaven de la calor, que ja són dues setmanes consecutives jugant a les dues del migdia. Unes temperatures que són molt difícils per jugar, que el desgast físic pues, augmenta, i la veritat és que és molt complicat en el final, en tot l'esforç i en tota la feina que fan, pues, acabar rendint bé, en Dani Rodríguez, no? Que en 34 anys pues, no li havien pegat mai calambres, i en guany, en aquests dos darrers partits, pues, en el minut 60 pues, ja se notava l'empat de l'altre dia davant del Girona. Aquesta setmana, recordem, avui, la derrota en el Santiago Bernabéu, i la setmana que ve pues, que tornaran a jugar a les dues, dissabte davant l'Almeria, tres partits a les dues. Horaris que no agraden ni a Javier Aguirre ni als jugadors del Mallorca, i tampoc als espectadors. És el Mallorca que volia cercar l'incorporació per aquesta banda de Gabriel Salas, i el Mallorca que vol tenir una mica més de pilota en aquesta segona part, sobretot per intentar aconseguir arribar a l'àrea rival, a l'àrea espanyolista. Bruno Calcanio, que això ho fa molt bé, jugar a esquenes i tocar ràpidament cap a Jan Salas. La filtra molt bé cap a Gabriel Salas també, que li pot pegar a l'esquerra. Gabriel Salas li pegava! Tocava en un jugador de l'Espanyol, el xut de Gabriel Salas. I Rimbidas, que ha tingut que rebutjar Pau Mascaró. Es quileté ara Pau Mascaró, que pot preparar la cama. Pau Mascaró segueix conduint a la frontal de l'àrea cap a Carles Segor, que vol entrar dintre de l'àrea. Li fa la falta a Usman. L'àrbitre diu que segueix qui el joc. I el Mallorca que ha avisat ja. I pareix que amb un aire diferent ara l'equip de Carles Muñoz comença a comandar en aquesta primera part. Ara Pau Mascaró, que es volia donar la mitja volta, li tapava ara José Luis Català. I Carles Segor, que retrasa. Una pilota una mica comprometida cap a Iker Rador. No rebutja bé el Mallorca. Ha d'anar Carles Segor. Demanava la falta, però Usman ha fet més per caure que no per disputar la pilota en Carles. Li demana que la retrasi, que la llui en calma ara amb Jan Salas. El 8 del Mallorca, que li fica una marxeta més. Segueix Jan Salas, segueix Jan Salas, segueix Jan Salas. La volia picar, li fa la falta. Diu que no l'àrbitre. I alerta ara l'Espanyol, que també sap córrer. Ho fa Usman, que calma, perquè li diuen que no té res per davant el jove jugador de l'Espanyol. Té caret, tenim petit, Usman. És el conjunt Perico, que juga ara entre centrals. La pilota per Marc López. Vol cercar la velocitat de Sergio Rivares, emparellat amb Pau Moyà, però li queda aquest rebuig a Usman. Novament amb Sergio. Vol encarar Sergio, vol entrar dintre l'àrea. No, la toca bé amb Usman, que li pot pegar. La toca llançar-la, serà corna. Favorable a l'equip de Xavi Corominas. El primer d'aquesta segona part, el quart del partit. Hi haurà d'anar l'art del Mallorca amb aquestes jugades d'estratègia.
Veiem a Xavi Francisco que s'aixeca per donar un parell d'ordres. Ja d'una alerta del Mallorca. Bé, el Mallorca. La centrada. La centrada s'anticipava. José Luis Català per damunt de tota la defensa. Quina bona pilota li havia ficat Jordi Coca. I que raro que estava fora de posició. No ha aconseguit rebutjar aquella pilota perquè anava enverinada. L'acció ara de l'Espanyol. Ha d'anar alerta, ha d'anar alerta. El Jan Salas, entre dos. Ho fa molt bé. El jugador que la temporada passada va brillar amb el juvenil B. La pilota bona cap a Pau Mascaró. Pot arribar Pau Mascaró. Pareixia que podia ficar la punteta. Quina bona pilota li havia ficat Santi Ávila. I el Mallorca que té això, té jugadors ràpids, té jugadors hàbils a la zona atacant. I ha d'intentar aprofitar aquestes. Molt bona pilota del lateral esquerre. Bona carrera de Pau Mascaró, que ha estat a punt d'arribar en aquesta esfèrica. Hi ha d'alerta el Mallorca també amb aquestes accions de l'Espanyol. La pilota que li quedarà a Marcos Plomer, que es dona la mitja volta pressionat ja. Toca bé amb Bruno Calcanio. Li demanarà a Marcos Plomer per de dins, que se ficava en velocitat. Bruno, que temporitza i torna a començar per Eric Diu. Anem a ficar-li una mica de potència en això. Pau Mascaró, que condueix per de dins. Ho fa molt bé. Que canvi de cama per Marcos Plomer, que té espai per l'esquerra. Pot entrar dintre l'àrea. Marcos Plomer vol ficar-se per de dins. La tocava en Pau Mascaró. Li queda la pilota morta. José Luis fica la cama per evitar que Pau Mascaró xutés. I targeta groga per Pablo Moyà. Pues és la tercera ja per un jugador del Mallorca. L'havia vist Jan Salas a la primera part. I ara l'ha vist Pablo Moyà, que ha aturat aquesta acció de Sergio Rivares. Fora de posició, se xoca les mans ara tant davanter com central. Deportivitat en els dos jugadors. I molt bon partit de futbol, estem veient. Ja ho hem comentat a la primera part. Es veu que amb un Espanyol amb més possessió, però el Mallorca amb les coses ben clares. I en aquesta segona part, després de les indicacions tant de Carlos Muñoz com de Xavi Francisco i tot el cos tècnic, doncs estem veient com han canviat una miqueta la disposició. I en Jan Salas i Luis Montiel ara a la sala de màquines. Però l'Espanyol, veiem que encara segueixen la mateixa dinàmica de tenir la pilota i cercar aquestes incorporacions ara, novament, de Paul Cid, l'autor del gol espanyolista, que la pot tocar cap endarrere, entrava en tot Ousmane, ficava la cama Carles Sogorb, que recordant que també té targeta groga, Ousmane volia tirar el canyo Santi Ávila, en Santi Ávila li diu que no, rebutja i se la vol quedar Pau Mascaró, com sempre, pressionant amb José Luis, li diran que havia estat mans, l'àrbitre diu que no, diran que ha estat aquesta i xiularà la mà. Ara sí, xiularà la mà de José Luis. I l'àrbitre, que amb aquestes coses és molt clar i molt contundent, que li diu que vengui fins on està ell, que no li passarà cap altre a José Luis Català, al central de l'Espanyol. I l'ha tenguda, ja, l'àrbitre, amb José Luis Català i també amb Marc López, a la primera part. Implacable, n'Àlex Ibailov. L'Espanyol, que volia córrer, però li queda la pilota Gabriel Salas, molta qualitat, Gabriel Salas li queda a Bruno Calcanio, que vol donar la mitja volta, li pressionen per un costat, per l'altre, l'ha de tocar ràpidament en Carles Segorpa, entre dos, també, bé, ara, el Mallorca, Jan Salas, que bé, ho fa això sempre, Jan Salas, la conducció cap a Gabriel Salas, li pot quedar, li salva la falta, no, Pau Mascaró, que li pot pegar, Pau Mascaró, que li pot pegar, Pau Mascaró, que li pega, el pal! El xut del Mallorca, el xut de Pau Mascaró, no s'ho pensa mai, l'ha tocat una miqueta cap a la dreta, li ha pegat, i entre dos jugadors, el porter que no l'havia vista, i el pal a punt d'entrar, l'acció de Pau Mascaró en aquest minut 8 de la segona part, a punt de marcar el Mallorca de Carles Muñoz. No s'ho pensa mai, Pau Mascaró, després d'una molt bona acció de Jan Salas, que això ho fa les Vil Maravés, incrustar-se, ficar-se amb aquestes conduccions. Pareixia que li havia tocat a la mà, sí. Diu que sí, l'àrbitre.
Molts primers minuts d'aquesta segona part del Mallorca, que ha sortit amb una marxa diferent, sobretot amb ganes també de tenir la pilota. I veiem com Jan Salas, pues amb aquestes conduccions, està fent mal ara a la defensa espanyolista. I alerta que el Mallorca, que té ràpid, vol sorprendre. Marcos Pomell la pot posar a l'esquerra, se queda curta aquesta pilota perquè tapava un jugador de l'Espanyol. I alerta que vol córrer a les botes d'Usman. Jan Salas, que recordant té targeta, no pot frenar aquesta oportunitat. I mentre el Mallorca es col·loca, l'Espanyol, que traurà la pilota des de darrere. I dèiem que el Mallorca havia sortit una mica millor. I ha de seguir amb aquesta intensitat per intentar crear perill sobre la porteria de l'Espanyol, però recordant que també aquesta gent té molta qualitat. Santi Ávila, que ha de rebutjar. I havíem vist també en el descans com era Adrián Gómez, l'ex del Sant Frank, que també escalfava. Finalment no ha entrat, però segurament sigui un dels canvis que faci Carlos Muñoz. Alerta l'Espanyol, que li pot pegar. Tapava bé ara Eric, perquè sí, Gabriel Salas, que la tocava de cara, però amb ningú. Alerta que li pot pegar el capità Ian, que li pega. Ha de ficar les mans ara Iker Radó. No s'ho ha pensat ni un segon Ian Fons. I serà corna, el segon d'aquesta segona part per l'Espanyol, el cinquè d'aquest partit. I en qualitat i en força, i que Radó, que ha hagut de ficar les mans per evitar el gol. I és l'Espanyol, la centrada cap a dalt, vol entrar en tot, ara li s'estorben per l'alerta que li podia quedar a Marc López, que ha rematat damunt el seu company. Estem en el minut 10 ja de la segona part. Aquesta ciutat esportiva, Antonio Asensio, empaten a un Mallorca i Espanyol. Alerta ara en la recuperació de l'equip de Xavi Coromina. Ser Sergio, que le toca un Busman, li pot pegar a l'esquerra, li pot pegar a la dreta. Usman, que vol anar-se'n cap allà, però està Carles Sogor, que fica bé el cos. Li fan falta a Carles, que bé ho ha fet ara el lateral dret del Mallorca. I recordem, bueno, ja li estava dient, Pau Mascaró, Eric Quevedo, que la tirés cap a dalt. Està ahí preparat per lluitar. Quan sembla que hi haurà moviments per aquí, veiem el delegat d'aquí, per Rafa Maldonado, fent un parell de xerradetes amb el Linier, perquè se produirà un canvi en els pròxims minuts. Luis Montiel, que filtra molt bé cap a Bruno Calcanya, vol córrer el Mallorca, està Gabriel Sara, segueix Bruno. Ui, aquesta falta que li ha fet ara el jugador de l'Espanyol, sense pilota. Hi havia sonat, però Bruno Calcanya, mira com s'aixeca de ràpid. La falta fora de temps de Marc López. Molt ràpid Bruno Calcanio ara en aquesta sortida de pilota, i serà Diego López, el jugador que entrarà al terreny de joc. Sembla que serà Gabriel Salas que abandoni el camp. Molt de metres de Gabriel Salas, molta feina del set del Mallorca. I entrarà Diego López, el jugador que l'any passat estava al Sant Fran, que va guanyar experiència. I que li diu a Luis Montiel, que també està aquí, acaba d'entrar, que la pot posar ahí. Però sembla que serà Luis Montiel l'encarregat de posar-la. La pilota aturada ara del Mallorca, Luis Montiel. Picadeta bona, el segon pal, perquè sigui Eric que la lluités. Ha d'anar-te al Mallorca amb aquesta segona jugada, que vol córrer l'Espanyol. Ficava la cama molt bé ara Bruno Calcanyo, cau en terra. Pareixia que li podien fer falta Bruno Calcanyo, que bé ho ha fet, demanava la falta. Diu que l'àrbitre que no hi alerta, que pot córrer l'Espanyol, a Susman, que condueix cap endavant, li fa la falta ara tàctica molt bona Luis Montiel. I sembla que l'Espanyol farà canvis. Entrarà amb el dorsal 8 amb Marc Delgado, també amb el dorsal 6 Pol García, se n'aniran Adrián Barquero i també
El jugador que tenía la targeta groga, Marc López. No, no era el central, que abandonado. No era Marc López. Ah, se m'ha escapat, aquest darrer jugador, ara tot d'una. Recol·locarem a l'equip espanyolista i veurem qui ha abandonat el terreny de joc. Sembla que és Arnau Sanz, el migcampista defensiu del Espanyol, que ha abandonat finalment el terreny de joc. I ara té l'Espanyol, l'equip de Xavi Coromines, que fa aquest canvi després d'aquest bon minuts del Mallorca, d'aquestes bones accions i l'Arta. Amb el conjunt que toca amb Ousmane, que li pega... Acaba de marcar Ousmane. Acaba de marcar el 7 blanc i blau. Aquesta pilota a la frontal de l'àrea. Impossible parir, que és redó. I sentim allà, Pa Moscaró, que diu... Estamos bien, hem de seguir fent feina. Justament ho dèiem, Els canvis que cercava Xavi Corominas per intentar donar-li una mica d'aire fresc a l'equip. És vera que no ha tingut temps perquè s'efectués aquest aire fresc, però sí perquè Ousmane hagi rebut aquesta pilota a la frontal de l'àrea i no s'ho hagi pensat ni un segon. L'ha creuat perfecte. Ja ha marcat. El segon, el 2-1. En aquest minut 15 de la segona part, Pau Moscaró, que està enfadat. I bueno, són minuts on el Mallorca ara ha d'intentar donar una passeta cap endavant, no baixar els braços i sobretot saber jugar amb tot, mentre que l'Espanyol pues intentarà calmar i pausar-ho tot. Bona acció ara del jugador de l'Espanyol, que se'n va cap endavant, Espol Cid, l'autor del primer, en curtet, amb el jugador que acaba d'entrar, Marc Delgado, que a l'exterior de la bota cerca l'incorporació d'Ian Forns, el lateral esquerre, que pot arribar a línia de fons, la calma, l'atura, torna a tocar amb Marc Delgado, la filtra amb Pol Cid de cara, amb Ousmane, la triangulació del Espanyol, que volia arribar cap endavant, tapa ara Carles Sogor, que l'envia cap a dalt, cap a Pau Moscaró, li fan falta. Serà falta ara. Favorable el Mallorca, que avança un parell de metres. Sentíem a Carlos Muñoz, que li deia a Diego una mica de calma, de velocitat. Perquè el Mallorca cau des del minut 15 d'aquesta segona part, després del gol d'Ousmane, i després d'un bon inici de segona part per al conjunt vermell. És Luis Montiel, en Pablo, cap a dalt, cap amunt, perquè la lluita, i Pau Moscaró s'anticipava bé, el davanter, en qui la baixa, Jan Salas, que ficava la mà, la recupera, finalment el Mallorca, la recupera Luis Montiel, oportuna, cap a l'esquerra per Santi Ávila, que canvia la marxa, que canvia la marxa, que canvia la marxa, segueix Ávila, la ficava per de dins, s'anticipa José Luis Català, serà pilota per el Mallorca. La posarà en joc al lateral Santi Ávila, se mou per davant, Bruno Calcani, Luis Montiel, que li torna. En Marcos Plomer, li queda Santi Ávila, el tocava de cara, amb ningú, sí, finalment en Marcos Plomer, que retalla molt bé ara l'11 vermell, pot girar molt bé cap a Diego, bona, cap a Carles Sogor, que li pot pegar Carles, li pot pegar Carles, fica bé la cama ara el jugador de l'Espanyol, Marc López. Ha estat a punt, de poder enxufar-la, Carles Sogor. Després que Diego López hagués vist molt bé la incorporació del lateral dret, segueix Carles, gira molt bé Carles, seguia Carles, vol arribar Diego, pareixia que li podien fer falta el de Rento, Carles Tata, el jugador de l'Espanyol, serà pilota per el Mallorca. Punt d'arribar al minut 20 d'aquesta segona part, guanya l'Espanyol per 2-1, gràcies al gol d'Ousmane. Fa molt poquet, en el 15 d'aquesta segona part, un Mallorca que ho està intentant ara, que està ficant a darrere a l'equip espanyolista, Bruno Calcani, en Pablo Mollà, vol triangular per aquesta banda dreta, Pablo, que finalment retrasa i toca amb Eric Quevedo, portura cap a l'esquerra per Santi Ávila,
Necessita això el Mallorca, necessita això l'equip de Carlos Muñoz. Llargues combinacions de costat a costat. Intentar trobar espai. Es Montiel, que li torna. Santi, fa bé ara, cercant a Pablo Moyà. Té un bon desplaçament Pablo Moyà, però no veu a ningú. Li diu a Bruno Calcanio que ven aquí, que construïmos. Carles, novament amb Bruno. En calma i en pausa ara l'equip de Carlos Muñoz. Pablo Moyà, doyen, té un bon desplaçament cap a l'altre costat. En Marcos Plomé li doble Santi Ávila, la velocitat d'Ávila, però és Marcos Plomé que segueix, li pot pegar Plomé, li pot pegar Plomé, no, aguanta ara entre dos jugadors de l'Espanyol, pareixia que li podien fer falta, però és el Mallorca novament entre centrals. Pablo Lleric, Eric amb Santi, pareixia que se li podia escapar, se li escapa finalment. I aplaudiments ara de Carlos Muñoz, els seus jugadors. I cau en terra Usman, el dorsal 7, l'autor del segon gol que no pot més, que està fus. I farà el canvi perquè entri ara mateix Roger Ciuró. Que és el jugador que acaba d'entrar, bueno, que entrarà ara mateix l'11. Se retirarà l'autor del segon gol. I sentíem el porter blanc i blau. Rimbides que li deien els seus jugadors que havien de seguir tenint la pilota. Que no s'han de ficar endarrere. Això és el que intentarà ara l'equip de... aquest juvenil A, vermell. Estava fent molt bé ara Pau Mascaró lluitant la pilota, l'Arta que li pot quedar a Pol Cid, té molta qualitat aquest jugador. Jan Salas, molt bé, l'exterior de la bota cap a Luis Montiel, se li escapa la pilota ara al capità i el 10. Triangulació ràpida ara de l'equip espanyolista, s'anticipa bé Santi Ávila. Molta feina de tota la defensa del Mallorca. Carles Sogorb, que tropitja en curtet amb Pablo Moyà. De costat a costat novament. S'incrusta entre centrals. Jan Salas. Falta una mica més de moviment aquí en el centre del camp. Pablo Moyà. Amb Diego López no li arriba la pilota. Rebutja ara la defensa de l'Espanyol. Una mica més de moviment aquí a lo millor. Entre la línia de davanters i migcampistes de l'Espanyol. Per intentar trobar alguna coseta més. Cau en terra Pau Mascaró. És Bruno. Bé, ara. Ficava la mà Bruno Calcani. Li diu l'àrbitre que no, que serà treta de banda. Serà Ian Forns l'encarregat de posar-la en joc. Cap a dalt, la demana ara Roger Ciuró, però li arriba la pilota Sergio, però Jan Salas qui s'anticipa, Jan Salas qui la tocava a l'esquerra, molt bona cap a Marcos Plomer. La falta ara que li feien a Jan Salas. Amb Luis Montiel, amb Bruno Calcanio. Opertura a l'esquerra per Santi Ávila. Fica la moto Santi Ávila, que pot arribar a línia de fons. Segueix Santi Ávila, la pilota que pot ficar-la cap endarrere. Segueix Santi Ávila dintre de l'àrea, la ficava! Entrava tot sol Diego López. És el primer corner del partit per al Mallorca, que està donant una passeta cap endavant. En aquest partit, quina bona acció de Santi Ávila, eh? En aquell costat esquerre. Havia arribat a les mil meravelles a la línia de fons. I a punt de que li arribés la pilota a Diego López. Pues la pissarra ara, la pissarra de l'equip vermell serà Luis Montiel. La centrada que li arribava ara mateix a Jan Salas, que li pega, fica les mans el porter espanyolista. Havia sortit perfecte la jugada. I és Carles Aor que diu l'àrbit ara que s'aturi el partit, que s'aturi el joc. I havia sortit perfecta la jugada, eh? Jan Salas des del segon pal. Començava des del primer a arrastrar fins al segon. I amb l'esquerra que li ha pegat, ja ha hagut que ficar les mans rimbides. En aquest minut 23. Serà pilota per al Mallorca, perquè just s'ha hagut que aturar per atendre ara José Luis Català. Ho estan aprofitant, eh?
per fer una mini pausa per l'hidratació. És que fa molta calor, eh? Tant tots els jugadors, tant de l'Espanyol com del Mallorca, escoltant les ordres dels seus entrenadors. I potser doncs, això fan que sigui l'aturada per l'hidratació. Perquè si no seria perdre massa temps. En aquest minut 24 de la segona part, a la Ciutat Esportiva Antoni Asensio, de moment guanya l'Espanyol. El conjunt català per 2-1. Ha marcat en el 15 d'aquesta segona part Usman. Després d'una bona... d'una bona acció combinativa, i serà pilota per al Mallorca. Serà pilota per Carles Segor, no pot, eh? José Luis Català, una mica que està, que se l'han pujat tot, eh? Se l'han pujat el Passón, se l'han fallut, se l'han pujat a Cisco, se l'han pujat tot. I el Mallorca encara hauria d'intentar apretar, perquè l'Espanyol està amb un jugador manco. Luis Montiel, al cercle central, cap endavant. Tots els jugadors de l'Espanyol darrere la pilota. Montiel, que la fica amb Diego López. Apertura en Carles Sogorb. Retrassa en Pablo. Ràpidament cap allà en Salas. Pot obrir en Santi. Ho fa. Periosíssima aquesta banda esquerra. Alerta allà en Salas, que la pot picar cap endins. Ho fa bé, ho fa bé, ho fa bé. Massa forta aquesta pilota. Serà pilota per l'Espanyol. Serà pilota... per Rimbidas, el porter. Ben que ja s'ha recuperat José Luis Català. És el Mallorca que haurà d'apretar, eh? En aquesta recta final. Queden 20 minuts. Més el que vulgui afegir l'àrbitre. 2-1 guanya l'Espanyol. Tia, a Carles Segor, que li demanava l'àrbitre que... que espavilés, quasi, quasi, el porter de l'Espanyol, que us està prenent en calma, i és que té el marcador en el seu favor. Ja en Salas ficava la cama, Menqui la baixa, vota en tot. L'equip espanyolista, li quedarà Marc López, que la rebutjarà al cel de la Ciutat Esportiva Antoni Asensio. Menqui la pinxa, Menqui la baixa, intentava ficar la cama, ja en Salas cau en terra finalment. El jugador de l'Espanyol li diu que no, l'àrbitre la recupera molt bé, Marc Delgado, l'art amb aquesta acció, rebutja ara, molt bé Eric. Una mica d'imprecisions ara, tant en el Mallorca com a l'Espanyol. Cap endavant diu Roger, amb Jan. I Jan que es queda amb Diego López, de vol córrer, ara Diego López, la toca molt bé, té espai el Mallorca per córrer. És Bruno Calcanio, que se'n va cap endavant, és Bruno Calcanio per l'esquerra, li segueix Marcos Promet, li volia pegar Bruno Calcanio, ha badat una mica ara el jugador del Mallorca, que fica el colze, li fa la falta i li podria haver pegat, eh? Quan farà dos canvis ara l'Espanyol, els dos darrers canvis, entrarà amb el dorsal 2 Àlex Yang i amb el 20 David Pecellín. Imagino que el canvi pues, seran dos jugadors, bueno, un d'ells segur que és el central José Luis Català i l'altre serà l'autor del primer gol, Pol Cid. Molt bon partit, Pol Cid, eh? Ha fet molta feina i la veritat és que Molta feina. Pues l'Espanyol que ja s'ha quedat sense canvis. Veurem com es recol·loca l'equip de Xavi Corominas. I el Mallorca que ha fet dos canvis de moment. Bruno Calcanio i Diego López. No canca la banqueta, té a Dani García, a Arnau Villa, a Adrián Gómez i a Àlex Sánchez. La pilota cap a Luis Montiel, amb Bruno Calcanio. Toca la pilota cap endarrere amb Pablo Moyà. El central, amb el seu company al centre de la saga, Eric Quevedo, amb Santi. Li demana per davant Marcos Plomer, pot tocar per de dins, no, torna a retrasar. Madura les jugades l'equip de Carlos Muñoz, perquè així és com... millor li han anat les coses. Com han arribat les oportunitats de parir Luis Montiel, que veu ara la incorporació de Diego López, que volia cercar el cos a cos
Pau Mascaró, que la du sempre aferrada a la bota, a la pilota. A Seri Quevedo, amb Pablo Moyà. Ve a rebre Bruno. La pica un pocot perquè sigui Diego López. La tocava de cara amb Jan Saras. La volia cercar amb Pau Mascaró. Li queda bé a Pau Mascaró. Té l'altre costat a Marcos Palmer. Cau en terra Pau Mascaró. Era falta clara, però l'àrbitre diu que no. El Jan Saras que torna a recuperar. Jan Saras que li fa la falta ara. I serà targeta groga ara. Per Marc Delgado. La falta de Jan Saras i la de Pau Mascaró. Pareixia que era molt clara. Era bona l'acció de Pau Mascaró, eh? Li ha quedat a res per intentar posar la cama en funcionament. I la pilota aturada de l'equip de Carlos Muñoz, que intentarà servir per empatar el partit. Estem a punt d'arribar al 30. Estem a punt d'arribar a la mitja hora d'aquesta segona part. Guanya l'Espanyol per 2-1. Serà Luis Montiel a l'esquerra, la pilota, picadeta bona. Li queda Pablo, fica les mans al porter de l'Espanyol. Quina bona pilota havia ficat Luis Montiel. I Rimbidas, que ha tingut que ficar les mans per evitar el segon. Quina pena aquesta acció. Era molt bona la pilota de Luis Montiel, era molt bona. La rematada de Pablo Moyà. I l'arbre que el Mallorca ha posat en funcionament ràpidament l'esfèrica. Santi Ávila, que la pot posar Santi Ávila a la centrada cap a Pau Mascaró. No li queda a Rimbidas, que rebutja novament Santi. Se li escapa una mica, però tocarà. No, se li escapa. Alerta, alerta aquesta acció. Alerta aquesta acció que vol córrer. Pareixia que estava una mica avançat, però ara el jugador de l'Espanyol, per no sé si sortia des del propi camp, el de Rento, que ha estat el Carles Sogorb, que ha d'anar molt alerta perquè té targeta groga. I veiem, com també han vengut ara mateix a la ciutat esportiva alguns jugadors del Mallorca B, després del viatge a Eivissa. Veiem ara Tòfol Montiel, el germà de Luis Montiel, també Víctor Lázaro. I alerta amb aquest corna, el tercer d'aquesta segona part per l'Espanyol, Sisa. El corna que rebutja ara Eric. I aquella de reacció, no sé si ja... Pues sí, sí que haurà pausa per l'hidratació, que és ara mateix, quan se compleixen ara mateix just 31 minuts. Veiem com estan Dani García, escalfant, també tenim Arnau Villa. Adrián Gómez. Són canvis que podria ficar ara mateix Carlos Muñoz. 15 minuts, quedaran ara perquè acabi el partit. Quedaran 15 minuts perquè el Mallorca intenti el Manco empatar. Quan veiem a Carlos Muñoz que agafa Pau Mascaró, i jo imagino que li està donant una mica d'ànims per aquest tram final de partit, perquè és un jugador molt important per aquest equip vermell. Són 15 minuts de donar-ho tot. A les ordres a Carlos Muñoz. Està refrescant tothom aquí, eh? Avui qui no du capello, boina, du paraigo. No està ben tapat aquest sol. Com ho han tingut que estar jugadors, eh? Del primer equip, recordam. En aquella derrota en el Santiago Bernabéu, on també Javier Aguirre i Dani Rodríguez pues, s'han queixat, eh? D'aquestes hores intempestives per jugar a futbol. Si és un pic cada dos mesos, pues mira, no te queixaràs, però si són tres consecutius, pues a lo millor pues sí que te desgasten una mica més. Això comptàvem, i això pensant tots, jo crec. Però bueno, coses que passen en aquest món del futbol, com ara aquesta segona part del Mallorca, que ho està intentant una mica més. Veiem a Xavi Francisco, que està dient que s'ha de donar canya per ses bandes, però és que diu... Tampoc donaran pistes als altres, als rivals. Però bueno, canya, canya, canya. És el que necessita l'equip.
I sembla que se prepara Àlex Sánchez per entrar, ex de la penya. Ja li dic que ja pot entrar, ara haurem de veure i identificar qui és el jugador que se quedarà a la banqueta. Segueix Montiel, segueix Jan Salas, Carles segueix. Pues Marcos Plomera és qui abandonarà el terreny de joc. L'11 vermell per l'entrada d'Àlex Sánchez, que ocuparà la punta d'atac. Veiem que Pau Mascaró se fica una mica més en aquell costat esquerre per fer feina. Imagina que és el que li devia dir a l'orella Carlos Muñoz. Ara me faràs feina davant. Una mica el que fa Jaume Tobar en el filial, que quan juguen Pablo Gálvez i Bradia Baté, ells qui s'ocupa de més d'una banda, pues Pau Mascaró, que diuen se ponen mono de trabajo. I a fer feina en aquests darrers 15 minuts de partit, on el Mallorca ha intentat marcar el manco un gol per empatar. La pilota de Pablo Moyà, que no troba Jan Salas, alerta en l'Espanyol, alerta Jan Salas, que té targeta groga, alerta aquesta pilota que ficava, pareixia que estava avançat, sí. Estava avançat el dorsal 20, David Pecellín. Serà Luis Montiel, que s'incrusta ara mateix entre centrals per ajudar en aquesta sortida de pilota per intentar trobar forats. Luis Montiel, que l'idea a Diego López. Vine cap aquí, que han de dur jugadors en aquesta zona. Carles Sogorb. En Pablo Moyà li demana a Diego López. No, diu que no, que han d'anar de costat a costat. Luis Montiel, que pot filtrar amb Jan Salas, li diu a Santi Ávila que li tiri sa llarga, però toca en curtet amb Eric, que pot filtrar, ho fa bé en Pau Mascaró, que te baixa i te calma el que vulguis, eh? Un melón el que sigui. Santi Ávila, que vol encarar per aquell costat esquerre. Santi Ávila, que s'aixeca. Santi Ávila, que fica la pilota, podia quedar, però no, finalment és Pol García, que rebutja. I el Mallorca, que la té ara les botes de Luis Montiel, se queda curtet aquesta pilota. Santi Ávila, que li diuen els companys que tragui ràpid, que se posi en funcionament. És Pablo Moyà, l'Espanyol que fa feina, l'Espanyol que lluita. S'hauria una victòria de molta importància aquí a la Ciutat Esportiva Antonio Asensio. Bruno Calcanio, que cau en terra, ho ha fet molt bé. I en fons, la falta de Jan Salas, que diu que no l'ha vist també. Luis Montiel, que le picava cap a Bruno Calcanio. Ha ficat el cap lo just Mar López, perquè no arribés Bruno Calcanio. I Marc López cap a dalt, cap amunt, per la lluita de Sergio. Fica molt bé el cap Pablo Moyà. No li guanya ningú a Pablo Moyà. Ràpidament, amb Eric Quevedo. Cau el sol a la Ciutat Esportiva Antonio Asensio. Pau Mascaró, amb l'exterior de la bota, volia cercar l'arribada d'Àlex Sánchez. Estem a punt d'arribar en el minut 40. En curtet, Pau Mascaró amb Bruno Calcanio, que sempre ve l'ajuda en aquest mig del camp, amb Montiel, el capità d'aquest equip, que condueix cap endavant, s'apertura cap a l'altre costat, cap a Carles Sogorb, envia. Sogorb, que ho fa molt bé amb Diego López, pot ser bona aquesta, Diego López, que fica per allà i li pega a l'esquerra. El xut de Diego López. Quin verí que tenia aquesta cama esquerra, no s'ho ha pensat ni un segon, i a punt ha estat de trobar la porteria defensada per Rimbidas. I el Mallorca que no atura, el Mallorca que no atura d'intentar-ho. Després d'una segona part on s'ha vist una cara nova a l'equip, però es veu que ha arribat el segon gol de l'Espanyol. I ha de lluitar ara l'equip de Carlos Muñoz. Santi Ávila, en curtet, amb el capità, que vol la pilota, que vol la pilota en aquesta recta final. Montiel, que filtra amb Jan Salas, la tocava un poquet perquè intenta lluitar Àlex, demanava la falta, però és Montiel ara qui cerca i qui troba a Pau Mascaró, la qualitat de Mascaró, la picadeta de Mascaró, que pot arribar Diego López,
d'anticipar Rimbidas. La falta... Sí, la falta ara de Àlex Sánchez sobre el porter Perico. Cap a dalt, cap amunt. Eric cercava Santi Ávila, però no ha vist que estava Jordi Coca en aquella zona. I serà Àlex Janc. Qui la posi en moviment. Al lateral dret, cap a dalt. La lluita i l'ajuda de Sergio Rivares. Menqui recupera, hi ha Sales que la demana, hi ha Sales que la volia. Alert amb aquesta apertura cap a Jordi Coca, que arriba fora de lloc. De Jordi Coca. I serà pilota per el Mallorca. Justament ara l'àrbitre li diu a Jordi Coca que capet, perquè havia seguit. Quan entrarem en el minut 40. Queden 5, més el que vulgui afegir l'àrbitre en aquesta recta final d'aquesta segona jornada de la Lliga Juvenil Divisió d'Honor, on el Mallorca juga una temporada més a la millor categoria juvenil. Pau Mascaró, el darrer en tocar, ha estat el jugador de l'Espanyol. Serà pilota per el Mallorca, per Santi Ávila, que retrasa amb Bruno Calcani. L'ha de ficar una marxeta més ja. El Mallorca en aquesta recta final es prepara per entrar Arnau Villa, ex de l'Europa. És Montiel, que fica cap endins. Montiel, li pot pegar Montiel. Per damunt de la porteria, però serà corna. I l'àrbitre que crec que... Bueno, l'àrbitre, el Mallorca que farà el canvi ara. Entrarà, com dèiem, l'ex de l'Europa, Arnau Villa. I se n'anirà al terreny de lloc Carles Sogor, que té targeta groga. I vinc on serà de Santi Ávila, que es queda com darrer home. Fica metres, ara. Per intentar cercar pilotes dintre de l'àrea. Molt de metres, ara. En aquest corna. Montiel, que es posa les dues mans al cap. Alerta a la centrada, que arribava. Ja en Salas, el pal! L'acció del Mallorca, quina pena, pareixia que havia estat per Mascaró, per Santi Ávila, que li pega l'alerta. Ara, l'Espanyol, que té metres per córrer, té espais per davant, li pot fer falta Montiel, volia tomar a Coca, per això és Coca, que pot cercar ara la velocitat, que bé ha recuperat Pablo Moyà, que bé ha recuperat el central, i quina pena l'acció del Mallorca, havia estat Pau Mascaró, quasi, quasi des d'enterra, qui ha trobat el pal, el segon. Avui, per alerta, que es fa Mascaró, no, un moment, que ho torni a intentar. El nou que cau en terra, li fa la falta. I treu ràpidament el Mallorca, que vol sorprendre la velocitat de Santi Ávila. Pot ser bona aquesta, pot ser bona aquesta. Li ve a rebre per darrere Luis Montiel, la pilota, que és bona. Les mans de Rimbidas. I el Mallorca, que ho està intentant en aquesta recta final. Quina pena. Quina pena. Perquè havia estat molt bona. Carlos Muñoz, que li diu a Seus, que era mucho. 5, me lo que vulgui afegir l'àrbitre. L'Espanyol, que també ara voldrà tenir les seves, voldrà aprofitar els espais, que deixarà un Mallorca volcat en atac. I novament, novament en corna. Ho havia intentat abans Jan Salas, ho ha intentat ara Pau Mascaró. Serà Diego López, en Pau Mascaró, demana la falta. El Gian, que cercava la velocitat de Sergio, però s'anticipa bé ara. Molt bé ara, Arnau Villa, per jugar en tres centrals ara el Mallorca, donar-li el carril esquerre a Santi Ávila, donar-li el carril dret a Diego López, i sobretot també per guanyar metres en aquesta pilotes de dintre de l'àrea. L'Arta s'ha d'anticipar bé Arnau Villa, ha de ficar una mica més de velocitat a la pilota. Luis Montiel amb l'esquerra pot cercar l'altre costat a Diego López, pot quedar curteta, no, perfecta per Diego, que amb l'esquerra pot ficar la pilota, no, la toca en Jan Salas, entre un, dos jugadors, segueix Jan Salas, que ho fa Jan Salas, pot donar la mitja volta, pot posar-la, la ficava en Diego López, alerta ara, que vol córrer Roger Siuró, que ha entrat en aquesta segona part, s'anticipa molt bé el jugador del Mallorca, s'anticipava molt bé Arnau Villa, li queda Montiel, que filtra bé cap a Pau Mascaró, li pot pegar Pau Mascaró, fluixet el xut de Pau Mascaró,
Trepava Rim Vidas, que li diuen els seus, cap a dalt. Està acabant bé el Mallorca ara. Aquest partit. Cap a dalt ha d'anar Eric. La guanya Sergio. Alerta que s'ha pogut fer mal el jugador de l'Espanyol, però Sian. Se'n vol anar cap endavant, queda curta, li queda llançades. La tocava per de dins. Recupera l'Espanyol novament, ha de pressionar l'equip vermell, ha de pressionar l'equip de Carlos Muñoz. Perquè l'Espanyol ara el que farà és modular la jugada, se li escapa aquestes rimbides. L'afició que apreta una mica i li diu a l'equip que se'n vagi cap endavant, Diego López. Menqui la ve rebre, Jan Salas. Està tot sol, li queda Jan. En Curtó novament en Diego López. Pot arribar a línia de fons Diego López, ho fa bé Diego. La ficava bé, entrava en tot. Des de darrere, ara. Sorprenia el central. Eric Quevedo. Que vamos, arriba, fa porta i el gol. Jugada de confiança ara del central. Que s'incorporaven tot. Queda un minutó per arribar al 45, en el 90 de partit. Bé, el que vulgui afegir l'àrbitre. Pausa d'hidratació, també s'ha... Ha tingut que atendre José Luis Català, que s'havia fet mal, el jugador de l'Espanyol. Tots els canvis. Entre 3-4 minutets. Però no, sí, mira, m'ha corregit ara en Carles Muñoz. 6 minutets perquè acabi el partit aquí a la Ciutat Esportiva. Antoni Asensio de moment guanya l'Espanyol. El Mallorca que està acabant bé aquest partit. Està acabant bé. L'equip de Carlos Muñoz, sobretot tenint pilota, tenint ocasions, dos pals en aquesta segona part. Alerta ara a la incorporació d'Àlex Jan, que li fa falta a Santi Ávila, li traurà targeta. I són aquestes coses que ha d'evitar l'equip vermell, perquè aturen el joc, perquè ara hauran d'atendre el jugador de l'Espanyol, perquè ha hagut targeta groga. Parece que s'aixecarà, no? No. Veterania pura, hombre. Dels jugadors de l'Espanyol, ara, que demana les assistències. En aquesta recta final de la, del partit. Guanya l'Espanyol per 2-1. Molt bona feina de l'equip de Xavi Corominas. Que es veu que la primera part ha tingut molt més la pilota. Però tampoc ha tingut les ocasions més clares. I en aquesta segona pues, s'han trobat el gol d'Usman, mentre que el Mallorca ha tingut una mica més la pilota amb aquest canvi de dibuix i sobretot amb aquelles accions de Pau Mascaró, nom propi del partit. Primer amb un xut des de la frontal de l'àrea que ha trobat el pal i després una rematada després d'un corna que també ha ferit el pal. La conversa de Carlos Muñoz a Luis Montiel. Hem intentat escoltar, però bueno, bastant complicat, eh? Sempre ho deim. De vegades sentim, de vegades no. El que ha d'anar alerta és el Mallorca. L'Espanyol que no se la vol jugar, deixa 4 homes a darrere. Ho intentaran en 3. Rematar. Fica bé la cama. El jugador del Mallorca alerta. Ara que li queda el jugador de l'Espanyol que li pega amb la cama esquerra i en fons. Intenta protegir la pilota, fa bona feina Diego López, se li escapa a Ian. I serà pilota per el Mallorca, serà pilota per Diego López, qui serà qui la posi en moviment. En Pablo Mollà. 4 minutets. El que queda perquè acabi el partit. Vincon ja s'ha incrustat entre davanters Arnau Villa. Bruno Calcanio. La pica cap a dalt, volia pentinar. Pau Mascaró, li queda Santi Ávila, que no s'entén... I serà pilota per l'Espanyol. S'ha ficat Arnau, eh? Ja en zona d'atac. Sentim a Carlos Muñoz. Objetivo, ficar-la de dins de l'àrea. I sobretot cercar les camisetes vermelles. Luis Montiel, Pau Mascaró, que la volia quedar. Darrere tocar-la. Està Pol Forney, que la rebutja cap a dalt. Bona pressió del Mallorca. Ha de tirar l'equip cap endavant. L'equip de Carlos Muñoz, Santi Ávila. Li demanaven curtet Pau Mascaró. Diu que no, que la ficarà cap a dalt.
Pues no, la retrasa finalmente Luis Montiel. Cap a Eric. En Pablo Moyà. Aquest sí que la posarà. La toca finalment en curtet amb Bruno Calcaño, se li escapa el control, vol córrer ara l'Espanyol, vol córrer l'equip de Xavi Corominas, volia tapar Luis Montiel, se'n va Coca per aquest carril central, i a feina ara de Bruno Calcaño, que no arribava en aquella, però és l'Espanyol ara, Ian, oportuna, cap a l'esquerra perquè sigui Roger Ciuró, que s'anirà al corna, li tapa molt bé Diego López, li tapa molt bé el jugador del Mallorca, li fan falta... Ja de treure ràpid el Mallorca, serà Pablo Moyà. Queda un minut. Perquè acabi el partit. Ian, perdó, Iker, ràpidament amb Montiel. Luis, obertura cap a Eric, sí, ara sí l'ha de ficar. Bona cap a Santi Ávila, aquesta la darrera, Santi Ávila, la centrada. Fica el cap Pol Forney i li quedarà a Eric. Quevedo l'ha de ficar, volia cercar... El Canyo fa la falta. Quina pena aquesta. Quina pena aquesta. Per cara l'Espanyol, pues, tardarà una miqueta en posar-la en joc. Si la pilota per el porter, per Ribidas. Cap a dalt, diu Ribidas. Ven qui la baixa, Santi Ávila que tapa, Santi Ávila que rebutja, lluita la pilota Pol García i també Bruno Calcaño, evitarà que surti, no, la pilota que serà per Pau Mascarora, l'àrbitre que diu que surt, serà tata de banda per el Mallorca en aquests darrers minuts, on el Mallorca hauria de ficar una miqueta, una marxeta més, Pablo Moyà, el central, la demana en curtet Diego López, Luis Montiel que torna, Pablo Moyà l'ha de ficar cap endavant, obertura cap a l'altre costat, cap a Bruno Calcaño, aquest té qualitat per posar-la, però el retras en Santi Ávila també, d'esquerrà a esquerrà, la pica, Santi Ávila queda curteta, Montiel que pentina, li queda Diego López, el Mallorca que té l'altre costat a Bruno Calcaño, bona aquesta pilota cap a Bruno, ha de ser aquesta l'esfèrica, ha de ser aquesta l'oportunitat, Bruno Calcaño que retalla, se fica dintre l'àrea, li fan cor, serà corna, i serà la darrera oportunitat segurament del partit. I entraran tots, eh? Té pinta que serà la darrera. Pullen les torres, pullen els jugadors més alts. L'àrbitre que demana una mica de calma. Que si veu alguna cosa rara, xiularà penal. Si veu alguna cosa rara, xiularà faltant atac. I serà Diego López. Qui la posi, Jan Saras, batallant amb Jordi Coca. Morom, morom, morom aquesta. Allà li pega Diego López, queda curta de la pilota, segueix l'esfèrica dintre l'àrea, Pau Mascarora, cama esquerra, alerta que serà l'Espanyol que vol córrer cap endavant, demana la falta, no res, serà Santi Ávila que la fica cap endavant, oportuna, cap a Diego López, la pot posar Diego López, el segon pal, per damunt de la porteria de Ribidas, no ha temps per més, guanya el Reial Club Esportiu Espanyol a la seva visita a la ciutat esportiva Antonio Asensio. 3 punts que s'escapen a l'equip de Carles Muñoz després d'una molt bona segona part. Els 3 punts que viatjaran a Barcelona, 3 punts que viatjaran a la ciutat esportiva Dani Jarque després d'un partit amb molta intensitat, amb molta força i sobretot on el Mallorca ho ha intentat fins en el final en aquesta segona part. L'equip ha tingut moltes oportunitats amb aquells 2 pals de Pau Mascaró. El primer després d'una jugada des de la frontal de l'àrea li havia pegat a mitja volta després d'un corna. Una pena, una pena. Però bueno, l'Espanyol també ha fet el seu partit, ha jugat molt bé, sobretot a la primera part. Molt bones oportunitats per l'equip de Xavi Corominas. I finalment els 3 punts que viatjaran a Barcelona i el Mallorca que haurà de seguir en la seva lluita en aquesta categoria, en aquesta màxima categoria del juvenil espanyol, sempre... Sempre present, el Mallorca, sempre present aquest equip, perquè recordant que en aquesta segona jornada és el primer partit que juguen finalment, perquè se va suspendre la primera jornada, i ara el conjunt vermell haurà de visitar Cornellà la setmana que ve, dia de 8, per intentar aconseguir rascar els seus primers punts en el casillero
per intentar començar a sumar en aquesta categoria, en aquesta divisió d'honor. Molt bon partit dels homes de Carlos Muñoz, no ha pogut ser, no ha pogut puntuar, però segur que donarà moltes alegries aquesta temporada. Avui han caigut davant un espanyol molt poderós, un molt bon espanyol. I recordem, la setmana que ve tornarem a ser aquí en els micròfons per narrar-vos el filial. Fins a propera, mallorquinistes.